Jo sóc periodista i llavors ara avui començarem, diguem-ne, intentant tirar-vos a la piscina, no, de què passa quan hi ha una entrevista, bueno, quan es prepara una entrevista de periodisme científic, no? Llavors imaginarem que avui ha saltat una notícia. Per exemple, podria ser que s'ha publicat un assaig sobre una pastilla contra la diabetes, okay? És a dir, que una insulina que es pren per via oral, no? Llavors, bueno, un tema potencialment important, potencialment fins i tot revolucionari, és un tema que jo segueixo molt. De fet, ostres, no entenc per què un tema que vaig entrevistar al cap de grup i que se sap que m'interessa, no m'han alertat, sempre m'entero tard dels temes, però bueno, li he proposat a la meva cap de secció i m'ha dit que sí, que vol una notícia per la web ràpid, immediatament, i per demà un article a Currat, ok? I llavors, bueno, què he de fer? La primera cosa que he de fer, contactar els autors, ok? És a dir, molt ràpid. De fet, la primera cosa hauria de ser llegir-me el paper, però bueno, no tinc gaire temps, llavors contactaré els autors i el temps que em responen, ens posem d'acord, així ja em llegiré el paper mentrestant, o almenys l'abstract, les conclusions i alguna cosa entremig. Després miro el paper i veig que hi ha el cap del grup, que és un tio que ja l'he entrevistat, és un home molt potent, etc. Però realment la primera autora és una que fa pinta que és una postdoc i que deu ser la que ha fet la feina de veritat. Llavors què faig? Entrevisto el peix gros o entrevisto a la postdoc? Bueno, escolta, intento entrevistar la postdoc. Com la contacto? Ostres, si li poso un correu, que el correu és fàcil trobar-ho a internet, vete a saber quan em respon. Llavors, què puc fer? Bueno, li poso un WhatsApp al cap de premsa, perquè necessito que em respongui ràpid, a veure que si em respon. O, bona idea, té Twitter. Llavors, l'etiquetaré a Twitter, li diré que em pot seguir perquè pugui enviar un missatge directe i així a veure si respon ràpid i puc posar-me d'acord. Bé, una cosa important, he de pensar la foto, ok? Quina foto poso, no? Aquí estaria bé, com saps, és un tema de laboratori, etc. Bueno, una foto que podria ser és el grup que ha fet el paper a dins del laboratori. A veure, li posaré un altre WhatsApp al cap de premsa a veure si em deixen enviar un fotògraf i fer la foto avui. Què més necessito? Bueno, aquí, aquest cap de grup, quan el vaig entrevistar, vaig veure que és molt bo venent la seva moto, ok? És a dir que, diguem-ne, sempre s'ha de fer, però en aquest cas encara més necessito opinions independents. Necessito algun altre investigador que treballi en aquest àmbit i que em digui si això és tan bonic com ho pinten o si aquí hi ha uns problemes, ok? Llavors, com puc trobar investigadors independents? Deixa'm pensar. Bueno, podria, per exemple, trucar a un altre investigador que conec que vaig entrevistar sobre un tema molt semblant i preguntar-li si em pot donar la seva opinió o almenys si em pot recomanar algú altre que em doni la seva opinió. També puc mirar dins del correu, fer una recerca per clau, perquè jo sóc dels que utilitzen correu electrònic encara, i veure si trobo altra gent que ha treballat sobre aquest tema, o, per exemple, puc anar a la base de dades de la MIT, de científiques, per veure si tinc fonts també que siguin dones, no? I espero que no passi el que passa sempre, que contacto una font dona i em diu no, no tinc temps, no, parla amb el meu cap, etc, etc. Què més em falta? Ostres, pacients, clar, això és un tema que té un impacte en la salut de les persones, no? Llavors què faig? Puc, per exemple, buscar una associació de pacients diabètics i a veure si em donen informació. Bueno, amb tot això em poso a treballar i estic preparat o començo, diguem-ne, el camí que em durà a fer una entrevista de ciència. Bueno, jo ja porto micro. Vale, ara em toca a mi, eh? Com veieu, estem fent un roleplay. Jo m'ho porto aquí tot escrit, ell té més memòria que jo. Jo sóc la investigadora, en aquest cas, la postdoc, que és la primera autora d'aquest article sobre la insulina oral, que a més la insulina, no sé si sabeu que fins ara mai ha tingut èxit quan s'ha intentat provar un assaig clínic amb insulina oral, sempre s'ha d'injectar. Llavors jo estic al meu despatx, supernerviosa, fent 4.000 coses a la vegada, i dic, m'acabo de trobar un missatge directe al meu perfil de Twitter d'un tal Michele,
Catanzaro. Un Natal Michele. Catanzaro, que vol fer-me una entrevista sobre el paper que acabem de publicar, el de la insulina oral. Em demana el meu número de mòbil. Què faig? Si li dono, segur que em truca ara mateix, i la veritat és que no tinc temps, perquè estem amb el projecte europeu que hem de quedar més al deadline i encara em falta revisar el budget. Un tema delicat, of course. D'altra banda, és lògic que el periodista tingui pressa perquè el paper ja s'ha publicat. A més, com que hi havia una empresa implicada, ha fet una nota de premsa i té molta activitat a Twitter. La revista on ho he publicat també ha enviat el press release i tot això ja està tenint molta vida a Twitter. A més, és un tema molt important per a la societat, o sigui que entenc que aquest periodista tingui pressa. Bueno, molt bé, vale, pues, vale, perfecte. I a més, després de tanta feina que hem fet, seria una pena que desaprofitem aquesta oportunitat per sortir i explicar-ho en públic. Bueno, doncs molt bé, li donaré el mòbil. Bueno, potser no. Potser és millor que primer parli amb el meu cap de comunicació i li digui si és bona idea, perquè clar, jo no conec aquesta Michele. Bueno, anem a veure el seu compte de Twitter. Entro al compte de Twitter i posa periodista i físic. Bueno, hi ha una adreça. Ostres, ara haig de perdre el temps mirant la seva pàgina personal, però bueno, això és important. Entro a la seva pàgina personal, sembla una persona sèria, és un periodista especialitzat en ciència, treballa a diferents mitjans internacionals, entre ells Nature i altres mitjans, i també col·labora al periòdico. És veritat, ja me'n recordo, és aquell periodista que fa notícies superinteressants de ciència. Vale, li dono el meu número. Ai, potser no. Potser primer seria millor que el Michele parli amb el meu cap, que parli amb el cap del laboratori, que a més és l'últim autor, i normalment és ell el que parla amb la premsa. Bueno, no sé, potser li dono el meu mòbil. Molt bé. Bueno, suposo que algú de vosaltres us ha passat alguna vegada que heu tingut alguna experiència similar. I ara sí que el que voldríem pues seria que vosaltres... O sigui, això és un workshop, és un seminari, castellano-català, el que vulgueu, i sí que us animaríem a compartir alguna de les experiències que heu tingut, si ha sigut positiva, si no, què ha passat, com ho heu viscut. Sí, sí. Vinga, algú s'anima a explicar alguna experiència que hagi tingut? O sigui, això que us hem explicat us ha passat, us hem realista, us hi heu reconegut. El trabajo del máster que estoy estudiando tenía que entrevistar a distintas personas que se referenciaban a la ciencia, a la museografía, tal. Perdona, es que como estamos grabando la sesión, mejor... Vale, rápido. Tenía que entrevistar por un trabajo del máster que estoy estudiando y me fui al tiro a personas que dije, bueno, a ver si me responde. Uno era el podcaster de ciencia más escuchado en Chile y el otro era el director del museo de ciencia más antiguo que tenemos en nuestro país también. Dije, voy a intentarlo igual. Me comuniqué por LinkedIn, lo traté de encontrar por Twitter y intenté por Twitter, no hubo respuesta, pero LinkedIn sí que hubo. Pero no hubo una respuesta directa del investigador o bien de los directores, sino que hubo del equipo de comunicación de este equipo donde ellos trabajaban. Entonces, por ejemplo, del museo donde me comuniqué, yo le había escrito su correo directo y me responden desde el equipo de comunicaciones, desde el otro que fue este podcaster, que también es académico de una universidad, me respondió él desde su cuenta, pero como te van a contactar desde el equipo de tal. Entonces igual hubo algunas trabas, pero igual se llevó a la entrevista, después de mucho mensajeo. No entendí la situación. ¿Tú querías proponerle un tema a esta gente o querías cubrir un tema? Es decir, ¿en qué papel estabas, digamos, en esta...? Ah, vale, para publicarla en tu trabajo de más. Es decir, tú estabas en el papel de la periodista, digamos, ¿no? Ah, ok, vale. Pero venía también con la ayuda de decir, trata de contactarlo por aquí, trata de ir por allá. Y que muy frustrante, ¿no? Cuando te contestan porque tarde, el sí, claro, tiempo, claro. Más claro. Lo que significa la edición posterior de la entrevista, dar una sí. Agenda que los dos pudimos tener. Uh-huh. Calor humano. Y a mí también te contesta, sí, alguien formalmente y tal, vale. ¿Más experiencias positivas o negativas? Bueno, mi experiencia es un poco diferente, porque yo soy de economía y empresa y a menudo pues, me piden la información sobre algo que ha pasado el mismo día, ¿no? Dar una opinión sobre... No sé.
Y entonces entro en pánico, ¿no? Digo, es que no me he informado, tengo que estudiarlo todo antes y casi siempre digo que no, ¿no? Este es mi... Porque no es un trabajo científico, sino es un periodista que está buscando una opinión quizás un poco más objetiva sobre algo que haya pasado muy recientemente. Entonces, como académicos, queremos contestar bien, un poco fundamentado, entonces a mí la prisa esta no me va bien. Claro. Bueno, vaig comentant, sí, ¿no? Sí, sí, sí. Claro. Bueno, yo lo único que comentaría es que, a ver, al final los tiempos en la academia son unos, los tiempos en los medios de comunicación son otros, no tienen nada que ver, una investigación de 5 años, lo necesitas de hoy para mañana, etcétera, etcétera. Pero sobre todo que si tú no comunicas, habrá otra persona que igual no tiene ni la mitad de tus conocimientos o tiene unos intereses detrás que para nada coinciden con lo que realmente te interesaría y va a salir. O sea que si nosotros nos negamos a salir en público entendiendo un poco sus limitaciones, que son esas, porque nosotros cuando leemos las noticias o cuando las escuchamos no nos esperamos un año, las queremos en el día, ¿no? Entonces, entendiendo sus limitaciones, evidentemente no va a ser perfecto, pero un poco ponernos en la piel o pensar que si nosotros no salimos, otra persona en otro lugar, y vete tú a saber con qué conocimientos o con qué intereses detrás va a salir. Y eso yo creo que nos ayuda un poco a decir, bueno, pues a veces hay que entrar en esa dinámica que es complicada y que no es la que nos gusta porque estamos muy acostumbrados a hacerlo todo súper sistemático y dedicar mucho tiempo, pero a veces no queda otro remedio. Quería añadir solo una cosilla, que muchas veces luego estamos los de comunicación institucional, que de repente tenemos... Porque tenemos ya una red de periodistas en medios que, como ya nos conocen y somos muy pesados explicando los expertos que tenemos en la universidad, claro, al final nos acaban pidiendo a nosotros cosas y vamos detrás de la Esther, de la Cristina, de todos, de por favor, por favor, por favor. Y a veces eso, ¿no? El tiempo, que es... los tiempos son muy diferentes y son apremiantes y hay que haber un entendimiento entre los dos mundos, ¿no? Sí. De hecho, esto que ha dicho Gemma es la cosa más importante, porque, por ejemplo, es lo que ha pasado en pandemia. Es decir, que muchos espacios dejados abiertos, digamos, para gente que un poco sabía, nadie sabía mucho realmente, pero alguien sabía un poco más, esos espacios han sido ocupados por gente que no sabía nada, digamos, con gente igual con cátedra, pero no sabía nada. Y luego también no pasa nada por explicitar las incertidumbres, por explicitar lo que tú no sabes, y tampoco pasa nada por pedir cuál es tu deadline, porque a lo mejor el deadline no es dentro de una hora, es dentro de 5. Entonces, y es 5 horas, ¿eh? ¡Hombre! ¡Hombre! O si tienes suerte, igual tu deadline es dentro de una semana, si es un report, si es una cosa más en profundidad, etc. Pero no pasa nada por decirlo, ¿eh? Por decir, mira, ahora no puedo, llámame cuando me ha dado tiempo de enterarme un poco. No. Jo, a la perspectiva no d'investigador, sinó de gestor, no? És aquest, continuant el que deia ara el Ferran, és un mitjà de comunicació, s'adreça a la universitat, o un mitjà de comunicació s'adreça a mi, però no com a investigador de la píndola aquesta de la insulina oral, sinó perquè normalment els mitjans de comunicació, amb perdó, necessiten cobrir, satisfer la seva... necessitat de sensacionalisme, la seva dosi de sensacionalisme. No, clar, quan és positiva, perdona, però quan hi ha un escàndol, no? O sigui, és evident que quan surt un escàndol, al cap de 30 segons, els mitjans de, vull dir, el departament de premsa o comunicació, el que sigui, de la universitat, rebrà, no?, la petició d'un mitjà perquè algun càrrec acadèmic doni explicacions de... I els mitjans no en tenen prou amb una... declaració del cap de comunicació, sinó que volen una persona física a la qual entrevistar. Aquí és on entra el pànic, ¿vale? Perquè sí, jo diria que és essencial el paper, quan estem dintre de la universitat, per mi és essencial el paper que té el servei de comunicació, que és el que controla en el bon sentit la necessitat i la disponibilitat i l'acompanyament. I aquí
Sí, ho dic perquè quan et fan una entrevista tu individualment és una cosa, però aquí som professors de la universitat i per tant no tenim totes les llibertats que vulguem, però estem tutelats i tutoritzats per comunicació i això sí que ho destacaria, que no contestar, o sigui, aquesta tranquil·litat de no contestar directament al periodista que t'envia un DM, ni hablar, no, que parli en comunicació. No estic gens d'acord. Eh? Ja. La Constitució diu que hi ha llibertat d'expressió i aquest és una universitat pública. Però... Llavors, és a dir, compteu, ara ho parlarem, compteu amb uns professionals que us poden assessorar, que us poden acompanyar, us poden recomanar qui són els periodistes, però la llibertat d'expressió ve per davant de tots. Sí, totalment d'acord. Però també es troba... Però una cosa important, no, és a dir, és fins i tot inconstitucional que una persona de l'acadèmia hagi de demanar permís per respondre als mitjans. Totalment d'acord, no m'he explicat malament, no volia dir això, no, en absolut. El que la tranquil·litat que té un professor quan sap que darrere té un servei de comunicació que el pot acompanyar, no que el monitoritza, no ho he dit malament, no, en absolut. Però la por i el pànic de tenir un periodista al davant que no saps què et preguntarà i que el que no sempre, però sovint va a buscar allò que és conflictiu o allò que és, no, allà on t'atrapa, on... i la por del que pugui passar, doncs que hi és. Va, jo tirant un cable al mi companyero de Ala Limón... A la immensa majoria de les vegades, el periodisme, o sigui, els periodistes que entrevisten acadèmics estan parlant de temes de la seva recerca, dels seus papers, i generalment no van a buscar la immensa majoria de les vegades. Òbviament, en alguns temes concrets o en situacions determinades pot haver-hi doncs, un escàndol, una crisi o un posicionament més d'opinió política, el que sigui. En aquests casos, el propi acadèmic o la pròpia acadèmica ja ho sabem que estem en un tema delicat. En aquests casos hem de fer tres pensaments o quatre o cinc i hem de parlar amb tothom que sigui. No? Però en general el que ens contacten és per preguntar-nos per la nostra pròpia recerca i en general, afortunadament, no estem sempre amb recerques superescandaloses, al revés. O sigui, necessitem que s'entenguin més perquè normalment no tenen aquesta part tan polèmica de la recerca. No? Una pregunta. ¿Nos estás entendiendo bien? Sí. Vale. Sí. ¿Cómo controlar los titulares? Es decir, te entrevistan... Bueno. Claro. Te entrevistan media hora y al final sale un titular que uno dice, bueno, esto lo he dicho yo... Esto lo vamos a ver hoy. Lo vais a ver. Esto lo vamos a ver, ¿vale? Pero ahí el titular hay que ganárselo, ¿eh? Hay que ganárselo. Vale, yo si vols continuem. Sí. Vale, me voy allá. Ahora ya sí que puedes tomar el micro. ¿Vale? Ok, tenemos aquí el montaje. Venga, vamos a ver. Es igual, es lo mismo. Ok, vale, ahora os demanem una mica d'exercici interactiu. Podeu entrar en menti.com i posar aquest codi que hi ha aquí, o si voleu fer el QR i entreu directament. I us demanaríem... Vosaltres mateixos, quan heu comunicat en el públic o si esteu pensant en fer-ho en un futur, quins serien els vostres objectius? Abans l'Ignacio ens ha explicat moltíssimes coses de per què molts científics... O sigui, que decían, la ciència que no se cuenta no cuenta, el currículum... Puede haver muchos motivos y lo que os pedimos es si podéis... escribir con vuestras propias palabras, frases cortitas, a ver si conseguimos Sí. Mira, ho tinc aquí. Que no es veu ara? No, ara no es veu. Però pues més gran. Ara. I ara? I si no, entrant a menti.com i posant el 43 56 59 59. Un parell de minutets i poseu alguns dels objectius que podríeu tenir en comunicar la ciència, en comunicar la vostra recerca, la vostra investigació,
a un públic general, o parlar amb un periodista, o enviar la comunicació, la informació als mitjans de comunicació, o sigui, que surti del cercle de les revistes acadèmiques. Poden ser una paraula suelta, pot ser una frase, el que vulgueu. Sembla que són paraules, em sembla, el que hem posat. Sí, ara. Sí. Exacte. A veure. Quan es van veient. Diu, divulgació científica i marca personal, responsabilitat. Para hacer más visible mi investigación, impacta en la societat, transferència del coneixement, informar, visibilitat, per destacar-ne l'impacte social perquè la recerca finançada amb diners públics tingui un retorn clar a la societat. M'agradaria veure la presentació general, però ara no. Sembla que és per aquí. Deu ser per aquí. Deu ser per aquí, no? Ah, no. Creo que és Biovisuals. On està? Allà arriba, a dalt, a la franja blava. Aquí. Ah, aquí. Ah, ok, perfecte. Sí, sí, segur. No, Biovisuals. Ah, no, aquí. Okay. Val, perfecte. Ah. No. No. És estadística pura. Val, és igual. Ho posem... Com està? Mai presenté... A veure... Aquest és un altre i aquest és... Aquest, bueno, continuem per aquí... Ah, no, mira, per la barra aquesta, potser. A la barra aquesta, potser. Ah, vale, per... Sí, baixa, no. No, baixa per aquí. Aquí no hi ha barra. No. És que no em deixa baixar. Ha passat tot on posa presència en l'ús. No, no. Jo crec que és a la dreta, que hi ha la pastina blava. No, és a la dreta. Aquí. Aquí. No, aquí és New no. Slide. No, en el present ja ho hem intentat. Bueno, és igual. No, aquí és igual, però hem vist uns quants. A veure, és que seria si aquí. Aquí seria... sobre, i amb la rodeta? No, no em deixa. No. Un aplaudiment aquí. Responsabilitat. Ah, enter to show. No, ja és el que hem fet. És el que hem fet. Ara, ara està baix. Vale, perquè no estava en mode presentació. Ho sento, eh? Vale. Aconseguir funding, dinero, guanyar visibilitat, complir els requisits de les agències avaluadores, divulgar, visibilitzar... Molts de vosaltres heu posat la paraula visibilitzar, altres heu utilitzat aquest argument, no?, de que és com és un retorn democràtic perquè s'estan utilitzant diners públics. I fins i tot jo diria que encara que siguin diners privats, també al cap i a la fi, al final... treballem amb persones i treballem per les persones, o sigui que també és un argument democràtic. Retorn, visibilitat, funding, diners, la qüestió aquesta de l'avaluació, que pot ser del nostre propi currículum o del nostre grup o de la nostra universitat. Bueno, tenim moltíssimes raons diverses i està molt bé perquè crec que han sortit moltes d'elles, no? Molt bé, ara sí que continuem per aquí... Vale. Molt bé. Vale. Bueno, llavors, a part, o sigui, us hem preguntat pels vostres objectius i per què insistim tant en els objectius? Perquè realment la comunicació té tres pilars i un d'ells, que segurament és el més important, és que la comunicació per nosaltres és un instrument i per això l'hem d'utilitzar com si fos una estratègia. Una estratègia per arribar a uns objectius. Els objectius poden ser diversos. Poden ser millorar el meu currículum, o pot ser perquè és un principi democràtic i de justícia, o pot ser perquè vull fer quedar bé a la meva universitat, el que vulguem. Però en funció de quin objectiu tingui jo, haig de marcar la meva estratègia. Llavors, sí, el que vull és destacar molt la meva figura, doncs li deixaré clar al periodista, sobretot, posant bé el meu nom, és Gema, no és com dos M's, és Gema, i además soy la directora del Centro de Estudios de Ciencia, Comunicación y Sociedad de Meira. Bueno, és impossible poner este nombre, no? Bé, insistiré en el que em toca. Si el meu objectiu és donar-li més visibilitat a la Pompeu, doncs deixaré molt clar Universitat Pompeu Fabra. Si el meu objectiu és destacar que el meu estudi és internacional, diré, sobretot, que és el primer estudi internacional. O sigui,
amb un objectiu marco quina és la meva estratègia de comunicació. La planifico, busco els missatges, tot el que necessiti. Després farem un intent... O sigui, la qüestió és que amb els mitjans de comunicació, amb els periodistes o amb altres, amb les xarxes, el que vulguem, però sobretot quan treballem amb professionals de la comunicació, el que hem d'intentar és aquesta complicitat, però jo tinc els meus interessos i ell té els seus, que és publicar per demà, el que sigui. No? Jo els meus me'ls marco. Si no me'ls marco, no tinc estratègia. Llavors segur que estic venuda a lo que ell em pregunti. O sigui que primer de tot, abans de res, haig de pensar què és el que vull jo, abans de comunicar. Diem que hi ha un altre pilar, que és la responsabilitat. Això vol dir que si comunico i depèn del que dic, això, o sigui, la meva comunicació tindrà un impacte, sí o sí. Pot ser un impacte positiu o pot ser negatiu. I la meva no comunicació també té un impacte. Si jo li dic que no cada vegada que em truca i sempre surt un altre a dir tonteries, doncs això també ha tingut l'impacte de que no surt una versió que potser té més evidència científica. I quan comunico, igual, qualsevol cosa que jo digui té un impacte. Si és gravat, és ràdio o és televisió, totes les meves frases sortiran. Si ell ho ha interpretat, és una altra cosa, que després en parlarem. O sigui, jo sóc responsable de la comunicació i de la no comunicació. Tot té impacte. En tercer lloc, el tercer pilar és la professionalitat. La comunicació pública forma part de la nostra feina com a investigadores, com professors. La investigació, si no es comunica, si la ciència no se cuenta, no cuenta. No? Tenim aquesta responsabilitat i, per tant, és part de la nostra professió. I això vol dir que ens hem d'entrenar, ens hem de preparar per comunicar bé, hem d'avaluar totes les nostres accions. O sigui, si tenim en compte aquests tres pilars, ja hem avançat molt. Molt bé. A veure, no sé si tenim passador. Sí. Un apunt sobre aquesta última sí. cosa que ho estàvem comentant abans. Per exemple, tu deies, ostres, però jo no tinc temps, no tinc hores del dia. Aquí una cosa és molt important, hi ha una diferència... Fes-ho bé, eh? De tot el que puguem. Clar. Però jo crec que, és a dir, no, l'important és que no sortiu d'aquí agobiats i agobiades pensant, ostres, m'he de fer TikToker. M'he de fer youtuber. Ja teniu prou. Imagina't. He dit, podeu, i hi ha gent que té molt èxit, diguem, però jo crec que l'important no és ser, convertir-se en comunicador, perquè teniu comunicadors que ho fan professionalment, sinó estar oberts i obertes a la comunicació, que és una cosa molt diferent, i preparats i preparades per la comunicació, que és una cosa molt diferent. És a dir, no es tracta d'afegir una línia més al currículum o d'afegir una tasca més a la llista de tasques, sinó de tenir una caixa d'eines, que és el que revisarem avui, de què podeu tirar quan arriba el moment de comunicar. Això... Aquest, o sigui, és al revés, no? Molt bé. Ara tu, eh? Llavors... Tens el micro? Bàsicament... perdó. Bàsicament, tot el que vindrà després serà repartit en tres parts, diguem-ne, no? Abans de l'entrevista, durant l'entrevista, al llarg de l'entrevista i després de l'entrevista, ok? I hem volgut remarcar molt que hi ha un abans de l'entrevista, perquè potser si em quedés alè només per dir una cosa en aquesta presentació, la paraula que diria seria anticipeu, ok? És a dir, una entrevista comença molt abans de quan un periodista o una periodista us truca i us diu «Ei, vull parlar amb tu». Okay? Llavors, aquí hi ha una... Com veureu, diguem-ne, jo sóc un practitioner, una persona que viu en aquest món, llavors, senzillament, el que m'he esforçat és de recopilar una sèrie de consells, una sèrie d'idees, una sèrie d'eines que podeu tenir que m'he trobat en la meva professió. La idea no és que, ostres, ara em faig un checklist, sinó que tingueu present aquesta cosa, que una mica us empapeu de la mentalitat i que després... Quan un ha de fer l'entrevista, tranquil, diguem-ne, no és que t'està pensant a la llista tota aquesta estona. Però algunes coses pràctiques, diguem-ne, que és important. Sisplau, si et contacto, respon. Okay? Això és una cosa molt bàsica, però, per exemple, et trobes situació típica. T'escric, et contacto i la resposta és «Ah, ara estic en un meeting tota aquesta setmana, truca'm dilluns que ve».
dilluns que ve la majoria de les vegades no existeix. Si estic fent un reportatge en profunditat, etc., sí que existeix dilluns que ve i puc esperar. Okay? Però no hi ha res pitjor que tu contactis amb un investigador i que ni et respongui, ni et digui alguna cosa. No? Abans que entris a la segona consell, tampoc és necessari que et truquin i ja, vale, sí, pues, ponme en directo i ja salgo en antena sense haver-hi fet ni una mica de reflexió. O sigui que també, si no coneixes el periodista, no coneixes el mitjà, està bé una miqueta de reflexió, de veure, a veure què és això del periòdico, quin és este Michele, esta Michela. Una mica de reflexió, sí, però contestar, tu li contestes, mira, ara mateix no puc, però surto de la reunió, jo et dono el meu mòbil o dona'm el teu mòbil i en mitja hora ja estaré preparada i ja et contesto. Mitja hora pots esperar. No? Exacte. Aquesta és la pregunta. Quin és el teu deadline? No? Fins quan tinc temps per respondre? No passa res per preguntar-ho. Ara no puc, estic en un Zoom, tinc una reunió, tinc un compromís. Realment, quan necessites les meves respostes? I et pots emportar una sorpresa. Això, estic fent un reportatge, no hi ha pressa, o, bueno, mira, l'he d'entregar avui a les 6, quan tindries una estona? El que jo trobo que és com molt boig és dir, no faré que aquest contacte d'un periodista interfereixi amb el meu plan de vida, quan a la millor allò és l'oportunitat que tu tens segons quina és la teva feina, etc., en un any o fins i tot en una carrera professional de que la teva veu s'escolti en el debat públic. No? Dona'm el teu telèfon de mòbil, no? És a dir, jo sovint jo he d'acabar la meva peça igual a tardes hores de la nit o en horaris que no són insòlits, que no són habituals, em queda un dubte. Si he de dependre del telèfon del teu despatx, que a les 6 ja no hi ets, com et faig per preguntar-te un dubte, una pregunta, una cosa addicional, una informació addicional, comprovar, etc. Com dèiem abans, no passa res que tu diguis espera un moment, em preparo. Llavors, per exemple, teniu aquí això que deia, la diferència entre comunicar i ser un professional de la comunicació. Teniu professionals de la comunicació al vostre costat i és bo, diguem que els consulteu, qui és aquest periodista, què em recomanes, m'ha demanat això, per on pot anar, què tipus de mitjà és, etc. Una cosa molt, molt important és que això és per demanar consells, no per demanar permís. Jo no sé quina és la política interna, però nosaltres ens estem trobant cada vegada més amb una cosa molt preocupant, que el que passa en institucions privades, com pot ser que sigui una farmacèutica, en què realment la comunicació està completament controlat pel Departament de Comunicació, ens l'estem trobant en institucions públiques. I això, repeteixo, és anticonstitucional. És a dir, aquestes institucions pertanyen al públic. Llavors, han de retre contra la premsa, a la premsa sí o sí. No és acceptable èticament que un investigador em digui no et parlo perquè el meu cap de premsa m'ha dit que no. Okay? Això, per entendre'ns, és el que va fer Trump amb els centres de recerca pública als Estats Units i hi va haver manifestacions, diguem, al carrer per defensar el dret dels investigadors. Això no vol dir que jo no pugui consultar-ho i que no pugui consensuar una estratègia, per suposat. I després una cosa molt pràctica, assajar-ho. Això també, diguem, podria anar a la transparència de després, que és la preparació, diguem, de més llarg termini. És a dir, no hi ha res millor per preparar-se en una entrevista que parlar amb la teva parella, amb un amic teu, amb algú que no tingui ni idea, que no sigui el teu company de despatx, i explicar-li, perquè veuràs que la primera vegada no s'entera de res, et fa totes les preguntes clau, que són les preguntes que et farà el periodista o qualsevol persona del públic, i això t'ajuda a afinar la teva estratègia. Sí. Gràcies. És amb això? Amb el de baix. Amb el de baix, vale. Llavors, tot això, diguem-ne, són coses del moment en què et contacten, no? Però ara parlem de coses que venen fins i tot abans, diguem-ne, no? De coses que són, diguem-ne, fruits que us podeu portar d'aquest taller per anar preparant per al moment en què us contactin, no? Llavors, com deia abans, anticipar-se tot el que és possible. Llavors, per exemple, una pregunta molt general és què necessita la premsa en general, ok? La premsa que necessita? Necessita dades, números, si són dades noves, originals, que no s'han comentat, encara millor. Necessita històries, com deia abans,
La manera en què ens expliquem les coses és a través d'històries. No tenen per què ser històries, és a dir, poden ser la típica cosa, històries de pacients, però poden ser també la teva història com a investigador, poden ser anècdotes, episodis històrics que tenen que veure amb la teva investigació, pot ser la història d'una mosca de la fruita, que li passa a una mosca de la fruita en el teu experiment. És a dir, qualsevol cosa que tingui un desenvolupament narratiu m'ajudarà. També necessita això, anècdotes, diguem-ne, qualsevol cosa que pugui explicar amb una, amb algun element narratiu serà més fàcil, més comprensible. I també la premsa busca controvèrsies, okay? És a dir, aquí no anem a servir a la ciència. Nosaltres no som uns amplificadors dels científics. Nosaltres servim als nostres lectors i lectores. Els hem de proporcionar informació que els hi serveixi. No que els hi serveixi per saber com necessàriament com s'han de curar d'una malaltia o cosa així, que els hi serveixi per entendre el món. Llavors, quina informació és útil per entendre el món? És entendre què s'està coent, on hi ha diferències de punts de vista, on hi ha A opinar això i B opinar una altra cosa. Llavors, tot allò que no tenen per què ser baralles, però sí controvèrsies, sí diferències de punts de vista. Llavors, per exemple, si la vostra recerca és un repte a una cosa que tothom diu i que no és certa, o si la vostra recerca, per exemple, confirma quelcom sobre el qual hi ha dubtes, sobre el qual no se sap, sobre el qual no se sap si és d'una manera o d'una altra, això és molt important perquè permet, diguem-ne, no?, prendre una posició, ajudar els lectors i les lectores a entendre. Això també té a veure amb el tema de les implicacions, no?, amb aquesta idea que nosaltres, la premsa, servim als lectors, no servim als lectors i a les lectores, no servim a la ciència, no som un amplificador de la ciència. És a dir, l'efecte d'amplificació és un efecte col·lateral, diguem, ok? Llavors, per exemple, què em preguntaran un periodista o una periodista? Em preguntarà, evidentment, quines aplicacions té la meva recerca, però també em preguntarà quines implicacions tindrà, que poden ser socials, polítiques, ambientals. Per exemple, és molt útil fer l'exercici de revisar la nostra recerca, quines implicacions pot tenir en totes les dimensions de la diversitat humana, de gènere, de classe social, geogràfica, a nivell educatiu, a nivell d'edat, de cultura, d'etnicitat, no? Totes aquestes dimensions seran coses que és molt fàcil que en un moment o l'altre un periodista o una periodista ens la pregunti, ok? Sempre amb aquesta idea de que està proporcionant informació que pot ser d'interès per al seu públic. Quan no tenim això, dades, històries, etc., que expliquen literalment la nostra investigació, perquè a la millor la nostra investigació és molt complexa, és molt abstracta, llavors